Hem representat part de la vida de personatges masculins de contes i videojocs. La violència forma part de les seves vides. Soc en Jack. Soc un superheroi de videojoc. Lligo més que Anuel. Placa, placa. Vale, què tal? Soc en Barba Blava. L'aplaudiment? Gràcies. El famós conquistador. Mireu, surco als mars amb el meu vaixell. Tresor, riquesa... Fantàstic! Hola, sóc el príncep blau dels contes. Sí, el príncep blau. Sóc guapo, ric i de la noblesa. Sóc el gendre ideal, el nòvio ideal. Sí. Jo rescato princeses quan estan en perill. Això és la meva feina. N'heu de triar un. Quin trieu? El pirata? El rei. Trieu? Ell. Sí. Per què? Me da como una vibra de... como alegría. Que diu coses xules amb pistola. Jo disparo amb bazooka, amb arcs, vaig amb helicòpter, amb cotxes d'alta gamma. I posa la música a tope, Ella es calladita. Pero para el sexo. Pero para sexo atrevida. Gràcies a això he tingut riquesa, bellesa, poder. Poder estar amb moltes dones. De fet, en tinc moltes, saps? I la veritat és que les necessito a totes. I elles em necessiten a mi. És un win-win, saps? Ja sabeu quin tipus de dona li agrada. Això de que les dones la té com una possessió m'acaba de... A mi no m'agrada perquè fa com servir les dones com una joguina i no són una joguina. Jo diria inclús que alguna vegada ho havia fet, no diré que no, però sí, t'adones que és això, com si guanyessis un premi, estem parlant de, pues, això, de persones. ¿Tú qué prefieres? ¿Tener una vida fácil o difícil? Fàcil. Fácil. ¿Tener pasta o ser más bien... Tener dinero. Pasta, no? Bueno, a mi m'agraden també molt les dones, Com a príncep blau, en sóc un expert, Però a mi m'agrada sobretot quan estan adormidetes i jo vinc, i els hi faig un petó per salvar-les. Que campió! És que quan estan adormides no se n'entenen de res. Estan presumpte pràcticament un abús sexual perquè si fa un petó a una noia dormida. Podríeu identificar algun amic vostre o familiar o... A mi el suyo sí. Sí? Un amigo mío, sí. Bastants coneguts i algun que altre amic molt similars a aquest jove gamer. L'amo de la festa sóc jo, sóc elegant, porto aquestes malles... De mariquita! Us dic una cosa, tu el que ets un crió i tu un gay, tio. Si voleu, us convido a sopar. Tinc pasta, pillem el cotxe, pillem unes birres, ties i jo què sé, el que surja. Ties que millor que estiguin adormides, que m'agraden. Així no s'entera. O n'hi ha que ni t'espertes se l'entenen. Us apunteu a l'afparty o què? Què passa? T'apuntes o què? No, amb mi no compteu pas, amb mi no. No, per què, tio? No m'agrada la temàtica que voleu portar a la festa. Te mola tu o no? Vinga, va, Gorka. Què li diries al Gorka? Una fiesta, tio. Està malament. A vosaltres us sona aquesta conversa a la vida real? Sí. Sí? Sí. Sona molt acosador. Sí. Si llevas el pelo largo, marica... Per exemple? Escoltar-la amb uns companys de classe... De festa. Fins i tot cada dia se'n poden veure aquestes situacions, i ben bé a tot arreu. A mi no m'agradava quan ho deien, però... Seríeu capaços d'intervindre, de dir alguna cosa... Sí. Jo sempre intento fer-ho. I tipus què? Antes de que pase alguna desgracia, intentar avisar. Jo no. Jo sempre m'he callat. Però si és algú que està lluny, que és un grup de tios, per exemple, pues no sé si em ve de gust ficar-me en problemes. Nunca me he querido meter en cosas que no van directo a mí o a la gente que está conmigo, pero me tendría que haber metido, creo. Per vosaltres, quin seria el personatge masculí que diguessis aquest sí que m'agrada? Ha d'existir. Potser no en teniu. Ha de ser home? Que sepa llevar la situación y que piense las cosas de una buena manera, no llevándolo de una manera que influencia a malas o actuando mal con personas que no debe. Es que no se debe con nadie, realmente, no se debe con nadie, sea como sea la persona, ¿sabes? Se debe dejar ser.
aquest és més actual, diguem, però aquests són personatges de contes, diguem, podem dir històrics, no? Contes que fa segles que existeixen. Creieu que això repercuteix en els infants? Home, Sí. moltíssim. Sí. Sí. Sí, puede condicionar bastante. Tots els contes infantils provenen d'uns orígens en què es matava, es violava. Tots tres han fet coses que no es poden fer. Tenim un abusador sexual, un maltractador, assassí, violador, segrestador, etc. I acabes arribant a una època ara, a l'adolescència, amb aquesta manera de pensar. Que després la pots canviar, sí, però és difícil canviar-la quan ja t'has criat així. És ben bé que la idea del príncep blau és algo que qualsevol infant porta a l'adolescència i alguns fins i tot a la tercera edat. Com no ha de condicionar si des de que tinc 3 anys i vull llegir el primer llibre i que te posen l'anyeta de pal, et diuen això. Vull dir, és com que se't queda més gravat a la ment i quan et vas fent gran com que es desenvolupa d'una altra manera. El 95% dels homicides a nivell mundial són homes. Molts personatges masculins promouen i exalten una idea de l'home basada en la violència. Els tambors de guerra ressonen cada dia a les oïdes dels nens. La violència normalitzada té unes conseqüències molt doloroses, tant per les dones com per als mateixos homes.